Bona tarda. En nom del Pere Amat, em vol donar la benvinguda tant a les persones que ens acompanyeu des de l'esteu dels serveis educatius del Gironès, a Girona, com a les persones que ens seguiu a través d'internet, que ens consta que són també molts. Però el Pere Amat és especialment important, aquest acte, degut al fet de ser la primera de les nostres videoconferències que realitza des de l'Ensenet fora de Barcelona. En aquest sentit, podem agrair l'acollida dels serveis educatius del Gironès. Sabem que no és fàcil aquest tema de les videoconferències i fins ara les havíem fet sempre des de la seu del Departament d'Educació. És la primera que es fa fora i, per tant, ens fa molta pressió i volem agrair els serveis educatius del Gironès i en aquest especialment el fet que vagi a fer. Ha estat una col·laboració eficient i decidida aportant un suport tècnic que a nosaltres ens hauria estat impossible aportar-hi. Sovint els docents contemplem amb cert astorament com van sorgint nous conceptes i nous mots relacionats amb l'estat. Del model als blogs, del web 2.0 als wikis, del clic al YouTube, del delicius al Google. I ens hem preguntat moltes preguntes. Què hi ha darrere cadascuna d'aquestes paraules? Poden ser útils aquestes eines per les meves classes en concret? És difícil emprar-les, almenys? Des de la convicció de contemplar, des de la convicció de comptar amb una programàtica rica que ells ens poden portar de la constel·lació d'eines TAC, els vam demanar a Jorge Sánchez i a la Teresa Barrera si ens podien respondre a aquestes preguntes i algunes més. I així va néixer la conferència que avui us presentem, oportunitats que ofereixen la Reinestat en educació menor. La Teresa Barrera és mestra d'Educació Infantil i Primària. M'han dit que no fer grans lloances i seré absolutament realista, però és difícil parlar d'ells sense fer grans lloances. La Teresa Barrera és mestra d'Educació Infantil i Primària, ha donat classes molts anys a Figueres i actualment treballa a l'Institut de l'Educació de Girona. De la seva tasca docent ha sabut combinar de manera molt creativa i a través de les noves tecnologies la seva passió per l'educació, per les matemàtiques i molt especialment per l'art. N'hi ha prou en què mireu la seva web. Us recomano moltíssim el seu blog personal i permeto, repeteixo, recomanar-vos. En Jorge Sánchez és professor de matemàtiques d'educació secundària. Durant 3 anys està treballant al Departament d'Educació, precisament en eines TIC i TAC aplicades a l'educació. Primer a la DECAT i actualment al CREMAT. Junts poden oferir una visió panoràmica del cosmos, de la Reinestat i de les seves possibilitats en l'ensenyament de les matemàtiques. Sabem que no els vàrem demanar una tasca gens fàcil, ho sabem. I que no es podia demanar aquesta tasca a qualsevol persona que comencés, hagin de ser persones experimentals. Però ens consta que han treballat de ferm, és veritat, ens consta perquè ens han trobat repetides vegades preparant el que avui ens presentarà. Per intentar dibuixar-nos el mapa d'aquest territori tan extens com divers. Us volem agrair aquesta feina i la presentació que avui ens donarà. Moltes gràcies, Teresa. Moltes gràcies. Men tilbake da. Ja, da bare blar du tilbake. Ta tak der.
Possiblement, alguns de nosaltres, no, en algun moment, doncs hem viscut una situació similar a la que li ha passat amb el pare Ansa, davant d'un ordinador. I ens hem preguntat moltes vegades doncs, què podem fer amb les noves tecnologies, com les puc incorporar doncs, a les meves classes, o quines són les més adequades, si les sabré seleccionar prou bé i si ens sabré prou no, davant dels meus alumnes. Aquestes i altres preguntes doncs, són les que sovint ens plantegem o ens hem plantejat alguna vegada la majoria de docents davant de les eines que avui dia tots sabem que ens trobem davant d'una societat en contínua evolució, en continus canvis, inerta també en les noves tecnologies i nosaltres, doncs, com docents, evidentment no podem estar d'esquenes i hem de fer una mica d'esforç. Hem de fer l'esforç d'adaptació i hem d'intentar doncs, anar-les incorporant, evidentment, a la nostra feina doncs, de docents. Els recursos que trobem a la xarxa es poden ajudar i facilitar la nostra tasca. Llavors, per què no aprofitar el que ja han fet altres docents i adaptar-lo a les necessitats de les nostres aules, o bé, al contrari, oferim, compartim tot allò que fem perquè els docents ho puguin aprofitar. Hi ha molts docents que volen compartir experiències, idees i que estan disposats a realitzar treballs en col·laboració amb altres. La qual cosa fa que estiguem davant d'una renovació didàctica i metodològica. Hi ha diferents realitats, cada escola és un món i les característiques doncs, són diferents. El que passa que sovint també ens trobem a molts de centres amb una única aula d'informàtica que hem de compartir, aules amb molt pocs o cap ordinador, de vegades també doncs, amb molt de problema amb la xarxa. Tot això doncs, es limita moltes vegades doncs, aquesta integració doncs, de l'estat a les nostres classes però del dia a dia. El que avui pretenem, el Jorge i jo, no és tan sols que fer un tastet d'alguns recursos que ens poden ser útils per treballar les matemàtiques i també, evidentment, altres àrees, a les nostres aules. I anar una mica més enllà d'utilitzar doncs, aquests recursos no només a les activitats de reforç, sinó que el que els volem presentar doncs, seran experiències, algunes d'elles, doncs, que estan fetes en centres educatius dins d'un context. Dins d'un context o un projecte de treball, o bé algunes doncs, seran ben bé específicament doncs, activitats matemàtiques. Sempre intentant doncs, donar una visió d'aplicament de les matemàtiques, una matemàtica, com diria l'Anton Onell, doncs, amb una metodologia molt multimodal, en la qual fan servir diversos recursos, materials, comptes, problemes, contextos, elements històrics i, evidentment, doncs, l'estat. El nostre principal objectiu avui seria que, si ja heu fet servir les eines TAC a les nostres aules, com ens costa per les classes que estem veient,
és que potser trobeu algun recurs que us pugui interessar i que marxeu amb aquesta idea que el podeu fer servir a les vostres aules. O bé, si no el feu, si no feu servir les tags normalment a les aules, intentaríem que quan acabeu, la presentació que sortiu amb l'activació, amb l'entusiasme de poder fer servir encara que sigui un petit canvi en aquesta manera de fer. Per tant, la nostra intenció no seria que sortiu d'aquí amb l'idea que tot s'ha de fer amb un stack, però sí amb introduir encara que sigui un petit canvi. Hi ha infinitat de webs matemàtiques, unes específicament matemàtiques, altres que engloben diferents aspectes i diferents temàtiques. De vegades anem a parelles doncs, per pura casualitat, altres vegades doncs, perquè algun company o alguna companya de feina doncs, es passa a l'enllaç. No? Hi ha webs d'escoles, com aquesta que teniu a la pantalla, que posen a disposició de tothom jocs i activitats matemàtiques. Com per exemple aquesta del Centre Educatiu Jacint Verdaguer de Sant Sadurní d'Anoia, un bon exemple i una pàgina formidable, que ens ofereix fitxes interactives classificades per nivells i continguts matemàtics, que van des de primària a secundària i que han estat creades pel mateix professorat del centre. També hi ha webs de referència, com la de l'Institut Fray Dental, que compta amb un espai molt complet també d'activitats, amb aplicacions interactives, matemàtiques, per a primària i per a secundària. Algunes d'elles estan traduïdes en castellà i algunes en català, no, per alguns companys d'aquí a la sala. També comptem amb webs d'institucions o inclús de mitjans de comunicació que compten també amb un espai infantil com la pàgina de la BBC. La BBC té uns jocs online molt divertits, dinàmics i amb uns gràfics molt atreients. I podem trobar doncs, llocs des de, doncs, a partir de les edats més baixes, no? A partir d'infantil, no? Abasten totes les etapes. Tornant a casa nostra i per facilitar-nos la feina de cercar, com bé sabeu, l'ISTEC ens fa una selecció de recursos matemàtics, molts creats per docents, alguns d'ells i elles aquí presents. Aprendre les taules de multiplicar jugant amb rosades vaixells o buscant un dibuix amagat, poder gaudir d'un bon recull de jocs per cicle inicial, tenir a l'abast entreteniments divertits i un bon banc de recursos és part del que podem trobar dins el nostre portal educatiu de l'ISTEC. A través d'ell també podem accedir a webs de centres de recursos matemàtics, com el CAMAR, i associacions com el FEMCAT i Perímetre. I sempre podem acabar perduts per alguna web com aquesta, que la primera que l'hem fet d'allà, una web doncs, de bonics fractals. Continuant a casa nostra, no hem d'oblidar Escola Oberta de Matemàtiques. En aquest apartat trobarem al centre de la plana una selecció molt interessant de pàgines web que es van renovant bastant sovint. I no hem d'oblidar a l'esquerra que trobem l'apartat específic de geometria degut a la quantitat de continguts que es generen d'aquest tipus. Per altra banda, també volíem recordar un apartat de matemàtiques de convocatòries i concursos en els quals podeu trobar tots els concursos que es van fent a Catalunya i en especial el contingut d'aquesta conferència volia remarcar el de problemes de Spring, que és un concurs que es fa online, en el qual hi ha quatre convocatòries per diferents nivells, des de tercera de primària fins a batxillerat. Llavors els alumnes el que fan és participar en grups de centre i han de resoldre els problemes de manera que s'han de passar les dades entre ells per poder anar avançant fases i finalment el resultat l'han d'enviar online. Hi ha un apartat nou a Extec que podem trobar al menú de l'esquerra, que és el de pràctica compartida, en el qual podem trobar una selecció de vídeos d'experiències de totes les temàtiques i, com no, també de matemàtiques. Tornant a la portada de l'Extec, hi ha algunes eines que voldrien recordar o destacar si no les coneixeu,
Una que és el JClick, que és un material de referència de fa molts anys, al qual recomanaríem una visita per la biblioteca. Si poseu ara en matemàtiques, en aquest moment podeu trobar 190 projectes. Bueno, aquesta imatge va ser capturada fa una setmana, potser ara n'hi ha més. D'acord? I per altra banda, també podem destacar la facilitat de fer recursos amb aquesta eina. També podem trobar a la dreta de l'Extec l'apartat d'Asmes virtuals, que és una altra eina que té com a característica que és un entorn d'aprenentatge que permet als docents de qualsevol nivell crear activitats. I el que té característic és que es pot integrar tant a EduCampus com a Moodle. Això permet que portar un control del que fan els alumnes. Llavors, com a primer tas, també recomanaria que entreu a la biblioteca, que poseu a les matemàtiques i que feu un recorregut per les activitats que ja han fet alguns docents i que, igual que el JClick, us podeu animar perquè és bastant fàcil de crear. Des de la pàgina de l'ISTEA també podem accedir a l'edu365.cat, portal del Departament d'Educació per a mestres, mares, pares i alumnes, amb notícies, agenda, novetats, canals i apartats d'ingrés educatius. En el menú esquerre hi ha els accessos a les diferents etapes educatives i una vegada dins d'elles doncs podem accedir a l'apartat de les matemàtiques. A infantil trobarem jocs en línia, fets en flash sobretot, tot a punt perquè els nostres alumnes hi puguin jugar. A primària i a ESO hi trobarem unes sèries de mini unitats didàctiques i de preguntes i respostes. I webs també, i també una selecció de webs interessants. Dins d'aquest apartat també hi ha una altra selecció, a la part superior, doncs del concert de clics, que ve interessant, i també hi ha una icona d'estuc per poder accedir doncs, al concert de clics que us parlàvem a Jorge. A través de l'EDU podem accedir a l'escriptori i volem comentar algunes eines que són d'especial interès per a les matemàtiques, com són la Enciclopèdia de la Ciència, que està aquí a Magareta en aquest microscopi, no sé si es veu allà, sí, i que inclou un apartat de matemàtiques, d'acord? És una enciclopèdia de tipus clàssic, però que inclou animacions i locucions. D'altra banda, també podríem destacar la nostra estimada calculadora Wiris, que per cert, ahir mateix es va instal·lar la nova versió amb noves funcionalitats, de la qual destacaria, entre la gran quantitat de funcionalitats que té, és que pot generar gràfics en tres dimensions. La qual cosa ens pot servir des de primària per fer figures geomètriques fins a batxillerat per fer geometria en tres dimensions. I també destacaria una eina que es pot ser útil per les matemàtiques, que serien els mapes. Els mapes es poden permetre treballar amb proporcionalitat i amb altres continguts de matemàtiques. I per últim, algunes eines que són de tipus general, però que també es poden ser útils, com per exemple el traductor, la Wikipedia, la Hiperwikipedia, etc. Després, també vull recordar que si entrem pel menú de l'esquerra de l'ESTEC a formació permanent, ens trobarem el DVD web que inclou una sèrie de materials que per la seva funcionalitat, lògicament, que són els materials que s'usen per fer els cursos, també es poden fer servir com a material de consulta per mirar, per exemple, si podem fer alguna activitat amb els nostres alumnes amb el programa Kids, o, per exemple, si ens agrada el full de càlcul, però podem buscar alguna idea per treballar amb els nostres alumnes, o ens parla de GeoGebra i no sabem què és i podríem introduir-nos o buscar una activitat que és el que hem de fer servir per les aules, com a manera de consulta també pot ser ben útil. Com veieu, hi ha una sèrie de cursos específics de contingut matemàtic. També volia recordar que tenim la web del Creamat, que és una pàgina web que cada cop més està sent un referent pels docents i esperem que amb el temps encara ho sigui més, de la qual destacaria l'apartat del...
i a l'esquerra teniu l'apartat de recursos i recomanaria un petit recorregut pels seus apartats, com per exemple el suport curricular, on tindreu orientacions per entendre millor el currículum. També podem fer una visita a les conferències, que com aquesta es transmeten per videoconferència, després es graven i es pengen amb el material de suport. També teniu la biblioteca, que inclou una quantitat de recursos, contes matemàtics, matemàtiques en família, àlia, que sortirà més tard, etc. Us recomanem que a la part de baix us registreu, perquè d'aquesta manera podeu rebre informació de les activitats que fa el CREAMAT i sereu els primers a saber-ho i si no tindreu lloc per assistir-hi. La majoria de nosaltres, possiblement, ens vam introduir en el món de la informàtica utilitzant programes que calia instal·lar en el nostre PC. I dins del món de l'internet, visitant webs estàtiques, que on el nostre paper era pràcticament només de receptor. Aquestes webs estan basades en tecnologies expositives i on ens limitem informant-nos tot llegint. No? No hi ha cap, quasi, possibilitat de relació. Un és el que dona la informació i un altre és el que la rep. No? Hi ha webs actuals que tenen aquest format i tenen un objectiu doncs, concret doncs, i està doncs, ben fonamentat i està bé doncs, que sigui així. Al cap del temps doncs, hem passat d'una web doncs, més estàtica a webs més dinàmiques basades en tecnologies interactives que permeten l'acció de l'usuari, però sempre fins al límit. Totes aquestes webs i programes podríem dir doncs, que formen part de l'anomenada web 1.0. En els darrers anys s'ha produït un canvi important en el món de la informàtica, en el qual hem passat de l'anomenada web 1.0, que parlava la Teresa, a la web 2.0, que és una web dinàmica, participativa i col·laborativa, on els usuaris es converteixen en protagonistes actius, perquè creen continguts, es comparteixen i opinen i es relacionen a través de la web. Personals, però també com a docents. Ens ajuden a elaborar documents cooperativament i sempre decidint amb qui volem compartir, si volem, els volem fer públics o bé doncs els volem compartir amb qui nosaltres decidim. No? Són eines fàcils d'utilitzar, gens complicades, i us direm que nosaltres dos, doncs, gràcies al Google, doncs, bueno, hem pogut muntar doncs, aquesta xerrada. No? Des de dos punts, doncs, posta distants de Catalunya, Barcelona i Figueres, i doncs, el que passa que també el que us volem recomanar és que no us voleu mai de fer una còpia local per fer de cas. Són molt segures, però a vegades fallen. Diguem per experiència. Us proposem un joc. Sabríeu dir-nos el número que segueix la sèrie? Molt fàcil, el 10. Ara, una mica més difícil. Aquesta és la successió de Fibonacci. La suma dels dos nombres anteriors. Una mica més difícil encara. El número que segueix és el 17. No l'hem obtingut a partir dels càlculs. És la concepció de nombres primers. Tot això està molt bé, però què són els nombres primers? Bé, el que acabem de veure és un fragment del vídeo que va guanyar el primer premi de la primera edició d'Investiga la Investigació, que forma part de les activitats que s'emmarquen en el ESOC 2008, que vol dir el Euroscience Open Forum, que és una reunió de científics que té lloc cada dos anys a diferents ciutats europees i que aquest estiu va tenir lloc a Barcelona. Aquest treball que hem vist una part el va realitzar un grup d'alumnes de batxillerat de l'IES Badalona STEP, dirigits per la professora Yolanda Guevara. Aquest concurs tractava de que grups d'alumnes repartits per territori investiguessin en clau periodística i de reportatge la feina que fan els investigadors.
Llavors, va ser molt emocionant perquè el primer premi se va portar aquest grup que treballava sobre els alumnes primers i macrocircular. YouTube és un espai web que permet compartir vídeos digitals. Hi ha vídeos de totes les temàtiques possibles, de matemàtiques, de ciències, de situacions quotidianes, televisius i de qualitat molt i molt diversa. També hem visualitzat vídeos online a les nostres aules i encara que hi ha gran pantalla la resolució de molt bona, sí que pot ser una eina molt útil. YouTube presenta també una eina per editar vídeos online anomenada YouTube Premiere. Entre altres coses, també escriure vídeos i també subtítols. L'edufresc.cat és un portal de ràdio i televisió, educatives per internet. Tenim, entre altres coses, vídeos classificats per temàtica i, evidentment, també doncs, tenim el apartat matemàtic. Vídeos de la sèrie Àlia, emesa pel canal 33, en la qual cada dia va participar el CREAMAT, proposant i penjant activitats de suport per cada un dels capítols. També hi trobareu els capítols de la sèrie Enginy, que són activitats d'un minut, de durada i adreçats als més petits. I també vídeos d'experiències realitzades a l'escola, a les aules, i on ens mostren tot el seu procés. Cada vídeo té una pestanyeta, que és la presentació, que diu fitxa audiovisual. Allà hi ha les dades més tècniques i també doncs, el nivell a qui va adreçar, la durada i l'àrea doncs, en qüestió. Però a més, també hi ha una altra pestanyeta que diu experiències, que en allà qualsevol docent, quan entrem en aquest portal, sense amb l'identificatiu de l'ISTEC. O sigui, podem entrar fàcilment com a docent i llavors tenim opció a altres coses doncs, que una persona doncs, de fora no pot accedir. En aquesta pestanyeta d'experiències, doncs, tothom pot aportar altres experiències doncs que ja hagi experimentat a través d'aquest vídeo, no? I evidentment consultar doncs, aquelles que ja estan penjades per altres docents. Sebastià Mora és un mestre del CEIP Enric Fontserrer i té una col·lecció molt interessant d'activitats fetes amb el GeoGebra i també amb els quaderns virtuals. Ens proposa doncs, tota una sèrie d'activitats que ha penjat en la seva web i podem fer servir a la nostra aula. Això és un bon exemple de com fer activitats doncs, per a primària amb programes i aplicacions que es consideren doncs, per a alumnes doncs, més de nivell més alt. Antoni Garrido és un professor de matemàtiques de l'IES Jaume Balmes, de Barcelona, que fa un crèdit variable de matemàtiques que segon d'ESO, molt interessant, amb activitats de GeoGebra. Llavors ell el que planteja és el següent. Amb el seu grup d'alumnes crea una taula, una pàgina web, com aquesta que veiem, i assigna a cada alumne diferents continguts matemàtics que ha de desenvolupar a través del programa GeoGebra. Llavors, durant la classe, els alumnes van treballant, acaba la classe, pengen el que han fet, llavors ell mira si és correcte, si hi ha alguna cosa a corregir, els hi diu i a la següent classe continuen. Llavors, per exemple, si podem veure què fa el Samuel o què ha fet amb el pentàgon regular inscrit en una conferència, el seu resultat final seria aquest. GeoGebra és un programari lliure interactiu que combina geometria i àlgebra. Es tracta d'una aplicació de geometria dinàmica, és a dir, tot el que fem a la finestra gràfica la podem moure de manera que les equacions que trobem a la finestra algèbrica canvien de forma dinàmica. Està traduït a 40 idiomes, entre el català, i us recomanem que, si no ho coneixeu, entreu a la seva web i que feu també un recorregut. Entre altres coses, podeu trobar que hi ha un fòrum en diferents idiomes, també català,
i hi ha un apartat, és una wiki, una GGB wiki, on docents de tot el món estan penjant les activitats que fan. Llavors aquí podem trobar la wiki també en català. Cada cop hi ha més activitats i esperem que amb el temps doncs, es vagi omplint. També té un exemple de com fer servir activitats que estan fets per docents o agafar-les i adaptar-les d'una forma que interessa a nosaltres. S'ha constituït no fa molt temps l'Associació Catalana de GeoGebra, que neix com a resposta a la crida feta per Marcus Hollenbutter, que és l'autor de GeoGebra, i la seva intenció és que usuaris de GeoGebra de tot el món es reunissin per territoris i que formessin part del que ell anomena el IGI, que és l'International GeoGebra Institute. Llavors, l'Associació Catalana de GeoGebra té com a objectiu principal impulsar, potenciar i difondre tot allò que estigui relacionat amb l'educació matemàtica a través d'aquest efecte de l'aplicació. Córdoba, Múrcia i Olot, una mica més a prop, és un projecte d'agrupament que surt d'una convocatòria del Ministeri d'Educació, en la qual s'han agrupat tres centres. Tenim a la Imma Crespo, que és una professora de matemàtiques de l'IES Las Infante i que, per cert, està seguint des de Córdoba en aquesta conferència. Que vaig equipar-li a poc perquè em pugui entendre. Tenim a la Manuela Moreno, que és de l'IES Llano de Brujas de Múrcia, i també tenim a la Montse Gelis, que és de l'IES Montse Copa, d'Olot, la tenim a la propa, que està aquí al públic, la que ho veu abans. Llavors, ja s'ha presentat aquest projecte, que com deia té com a objectiu principal treballar amb l'Enya Descartes i crear activitats de, bàsicament de geometria i proporcionalitat i també activitats interdisciplinars. De manera que cada centre presentarà activitats que els altres centres han de resoldre a través d'internet. I també tenen previst en el seu projecte fer trobades presencials, de manera que el centre que rep els altres dos centres han de presentar activitats tipus gincana, també un concurs de fotografia matemàtica, etc. Llavors, aquest seria un exemple molt complet d'una activitat col·laborativa entre centres, a més, que participa en tot el territori. I com veieu, també treballen les llengües i la diversitat, perquè bueno, el títol està en quatre idiomes, i llavors la idea és que els materials que generin de Descartes ho facin a través d'una wiki i que es tradueixin de manera simultània. El projecte Descartes és un projecte promogut pel Ministeri d'Educació, i té com a principal finalitat promoure noves formes d'ensenyament i aprenentatge de les matemàtiques integrant l'ESPAC. Descartes és un aplicatiu molt potent amb el qual es poden fer activitats de qualsevol tipus de contingut. Aquí veiem, per exemple, una activitat més un joc, per primària, per secundària. Com a molts aplicatius, el que és molt interessant és la comunitat que es crea al voltant d'ells, com passa amb GeoGebra, com passa amb la Wiri, com passa amb Descartes. Llavors, també us recomano que entreu a la web de Descartes, que té un recorregut, llavors si entreu a les unitats didàctiques, veureu que ells el que han fet és una mena de recobriment del currículum fent servir aplicacions que van des del primer d'ESO fins a la batxillerat. A dintre també podem trobar algunes aplicacions més específiques i més concretes que van dirigides a primària. D'acord? I com deia, Descartes no és només un aplicatiu, sinó és un munt d'experiències al voltant
d'aquest aplicatiu. Nosaltres tenim un projecte anomenat Experimentació Didàctica de l'Aula, que és un projecte que s'està portant a terme en aquest moment a Galícia, que Catalunya va participar amb PEDA 2007 i que al gener es torna a incorporar a mediados del 2008. I és un curs en el qual es fa tot el procés d'aplicació de l'STAC a l'aula. És a dir, des del moment en què pensem què volem fer amb els nostres alumnes, d'acord? Com programem aquella activitat, com la seleccionem, què pensem que pot fallar, què pensem que podem treure, afegir l'aplicació a dintre de l'aula fins a l'avaluació d'aquella activitat. O sigui, seria una aplicació integral d'una activitat a dintre de l'aula. Perquè moltes vegades el que passa és que coneixem l'aplicatiu, el recurs, però no sabem ben bé com portar-ho a terme. Llavors, amb aquesta experimentació, el que es fa és un procés guiat des del començament, des de l'inici, de què pensem, què podem fer amb els nostres alumnes, fins al moment final d'avaluació de què han après els nostres alumnes fent tot aquest procediment. Inversió, quantitat, cos geomètric, línies, mesures, simetries, codis... Aquests i molts més conceptes matemàtics es poden treballar a través de les imatges. No es tracta de substituir ni la manipulació, ni l'experimentació, ni l'observació directa, no? Sinó d'afegir i de complementar les activitats a través de la fotografia, la qual també ens permet poder visualitzar moltes coses que no formen part del nostre entorn immediat i que si no fos a través d'elles doncs ens perdríem el seu coneixement, no? Visual. No? Avui dia tots els centres compten, per sort, amb màquines digitals fotogràfiques que permeten que siguin els propis alumnes els fotògrafs i els que les utilitzin i que les posin doncs, en marxa. No? Fa pocs dies, en la jornada doncs, de perímetre, que es va celebrar aquí a Girona, es va realitzar una sortida matemàtica per Girona, on a part d'observar in situ amb una mirada matemàtica, també es van realitzar fotografies, que posteriorment es van poder mirar i observar amb molta calma i es van poder descobrir nous conceptes, noves mirades, nous problemes a plantejar. No? Aquesta activitat crec que va ser molt ben valorada per tots els mestres que érem allà, i crec que va servir per ser més conscients de tota la matemàtica doncs, que ens envolta. La xarxa ens posa a la nostra disposició infinitat d'imatges. El Google és una bona eina, però que ben segur coneixeu i que ben segur doncs, feu servir, però no és l'única. Avui us parlarem de Flickr. Flickr és un lloc web que serveix per compartir imatges, sobretot fotogràfiques. La popularitat d'aquest doncs, lloc es deu a que s'ha creat una gran comunitat online que accedeix a aquest servei. Permet descarregar i penjar doncs, les fotos amb els usuaris, per cert, doncs, normalment doncs, són fotos bueno, increïbles i maques no?, en general, i també permeten doncs, una interacció, permeten amb els altres usuaris que també estan registrats doncs, opinar i valorar doncs, la fotografia que estan penjant. Penseu que actualment Flickr alberga doncs, més de 2 milions d'imatges. Vull dir que cada dia se'n doncs, creen de nou. Nosaltres doncs, podem fer ús d'aquestes imatges sempre doncs, tenint en compte doncs, l'entorn que les volem utilitzar. No? Evidentment que és un entorn doncs, privat, doncs, suposo que no hi ha cap problema, però també hem de tenir present doncs, que cada imatge doncs, té uns drets i una llicència doncs, que també convé respectar. Nosaltres hem intentat utilitzar imatges per aquesta presentació
que tinguessin una llicència de Creative Commons i mirar de respectar l'autoria dels autors. Penseu que hi ha moltes que estan penjades a una resolució molt bona i que ens permet, ens permeten descarregar-les al nostre ordinador. Cada fotografia, té un cercador similar al Google, com és aquest que veieu a la pantalla. Podem escriure una paraula o diverses paraules en els que volem centrar la nostra cerca i es desplega tota una sèrie d'imatges que han estat etiquetades amb aquesta paraula clau que nosaltres hem col·locat. És un espai que quan s'hi entra enganxa, sobretot a les persones de mans de la fotografia. Parlar de blog o DIC, que seria Diari Personal Interactiu, el quadern de bitàcora o el quadern digital, bloc amb C, bloc amb G, tot això són sinònims d'aquest nou mitjà de comunicació personal que va creixent i que som molts els que ens hem embrancat en aquest vaixell de blocs. La Wikipedia defineix un blog com un lloc web actualitzat periòdicament que recopila cronològicament textos o articles d'un o diversos autors, apareixent primer o més recent en els pobles en els quals l'autor té sempre la llibertat de deixar publicar el que considera oportú. Els articles o els posts, que també es diuen, poden incloure text o imatge, o les dues coses, sobretot, sempre hi ha una mica de text, però hi ha de totes les tipologies. Permeten que els lectors puguin escriure els seus comentaris i a la vegada poden ser contestats per l'autor o autora i s'estableix així un diàleg i una interacció. De fet, aquesta interacció és el que dona sentit als blogs, el que enriqueix un blog. Un blog sense comentaris, sense intervencions, és un blog que no compleix, diguéssim, l'objectiu que hauria de tenir. La temàtica de cada blog és concret, particular, n'hi ha de tipus personal, de tipus periodístic, cultural, esportiu, polític, tecnològic, evidentment educatiu. I cada dia s'obren milers de blogs nous i el món educatiu està entrant amb molta força. Els blogs poden tenir diferents usos educatius, si ens centrem més en els blogs de caire educatiu, però els docents poden servir per generar i administrar activitats, reflexions, recursos, per potenciar continguts curriculars i formatius que poden anar dirigits als alumnes o bé a altres docents. També poden ser una eina molt útil de grup adequada per elaborar els treballs. Trobem blocs de mestre a mestre que permeten generar, contrastar diverses idees, recursos i reflexions entre iguals. Trobem blocs d'escola o blocs d'aula que reflecten el dia a dia de la classe o de l'escola i on també hi trobem aquells aconteixements més importants del curs, que poden estar creats conjuntament professors i alumnes. També hi ha blocs d'una assignatura o d'una àrea en concret, que serveixen per fer conèixer i treballar els continguts de la mateixa. I també trobem blocs de l'alumnat, en el cas de l'alumnat més gran, que fomenten la pràctica de l'escriptura reflexiva abans d'escriure i que potencien també la motivació davant de la possibilitat de fer públiques les pròpies contribucions. Tots aquests blocs on hi participa l'alumnat es basen en una pràctica col·laborativa i cooperativa. Tornant una mica enrere, per anar endavant en realitat, tornem a la portada de l'Stack, a les eines que trobem al menú de la dreta, tenim Stack Blocks. La seva finalitat és facilitar als docents l'ús dels blogs sense que hagin d'estar instal·lar res i que puguin crear un blog en tres parts, d'acord? Llavors, si fem clic i entrem a la portada de Stack Blocks, trobarem novetats, notícies,
però volia fer una especial menció a l'apartat de descriptors. Quan es té un blog, cadascú posa uns marcadors, unes paraules que creu que decideixen millor el blog que està creant. Llavors, el que fa aquests blogs és que recull els blogs que s'han creat pels descriptors que han posat els seus autors. Si us fixeu, educació apareix molt gran perquè hi ha molts blogs que s'han descrit amb aquesta paraula, lògicament, perquè són creats per docents. Però també tenim un apartat de matemàtiques, que si fem clic anirem trobant els blogs de matemàtiques que han creat els docents i que es van renovant. Podem trobar a Formació TAC alguns cursos que tracten el tema dels blogs i els seus cursos educatius, com són aquests que tenen pantalla, educació infantil, educació primària i també secundària. Sabem que per alguns de vosaltres el model és un entorn prou conegut i prou utilitzat, però que segurament per d'altres doncs és encara un desconegut. Cada vegada s'està utilitzant més en cursos de formació, entre equips de formadors, com a entorn escolar o inclús com a eina específica a classe. Hi ha força professorat de matemàtiques que ha muntat una plataforma Moodle amb els seus alumnes en la seva classe. Només cal que poseu matemàtiques i Moodle en el Google i us en sortirà una llista ben interessant on podríeu accedir. És una mica difícil perquè les activitats hi ha algunes que són obertes, però lògicament la majoria, com que és una eina interna, doncs són tancades. El que passa que si es demana permís per entrar, doncs us poden convidar i podeu entrar doncs, en aquestes plataformes. El Moodle és un programari lliure, de codi lliure, que crea aules o entorns virtuals d'ensenyament i aprenentatge. La clau del seu èxit està en que és molt fàcil d'instal·lar, que és fàcil de configurar, fàcil de crear cursos i també fàcilment es pot mantenir. Està construït sota una òptica de construcció del coneixement basat en el diàleg entre els participants i també basat en el constructivisme social. Permet crear infinitat d'activitats, permet crear fòrums, permet crear tasques, wikis, qüestionaris, permet crear moltes activitats. Hi ha milions d'usuaris en tot el món que fan servir el Moodle, i també hi ha molts i molts mils de programadors que contribueixen doncs, a aquest desenvolupament que s'està fent d'ell. La teoria de Teresa és fàcil d'instal·lar, és fàcil de configurar, etc. Ara encara és més fàcil, perquè Xtec ha incorporat el projecte Agora, que igual que Xtec Blogs volia facilitar l'ús de blogs a docents, Agora el que pretén és facilitar l'ús de Moodle als docents. Llavors, ara ja no cal que sapiguem res d'informàtica per instal·lar un espai PHP, per configurar-ho. Al nostre centre pot demanar aquest espai i llavors nosaltres es podem construir la nostra aula a dintre d'aquest Moodle. La qual cosa fa que simplifiqui bastant la tasca. Si entreu a la pàgina trobareu notícies d'última hora, etc. i alta el servei Agora, que recordo que s'ha de fer a través de centres, no té usuaris concrets. També tenim un curs que és curs i dimensió de Moodle, que el que fa és tractar de forma molt didàctica l'ús de Moodle, més que tècnica, sinó més aviat quines activitats, quines idees es poden donar per treballar amb Moodle amb els nostres alumnes. Penseu que moltes de les eines que hem comentat durant la conferència es poden adaptar a Moodle, d'acord? Bé, totes les pàgines que hem anat comentant durant la conferència
l'estem posat en un deliciós, de format deliciosament matemàtic, i que podeu trobar en una adreça que ara sortirà, aquí veieu que s'han sortit les adreces que hem anat comentant. I diguéssim que l'única adreça que hauríeu d'apuntar seria aquesta, d'acord? Perquè amb aquesta adreça, si entreu, podeu trobar tot el que hem anat comentant, de tota la conferència, tots els recursos, els docents, etc. Si poseu delicios en el Moodle, en el Google, evidentment, doncs, de seguida arribareu a la pàgina i només us heu de recordar de matemàtic-tac. Bé, Delicios és un servei de gestió de marcadors associats via web. És a dir, el que fem normalment de guardar els nostres preferits al nostre ordinador, ara ho podem fer a través de Delicios o a través d'altres serveis similars, gratuïts. D'acord? Llavors el que fem és, si interessa una pàgina web que estem a la feina, d'acord? Podem guardar-la a la nostra compte i la classifiquem. Per això diu que és de marcadors socials, vol dir que és la mateixa gent la que classifica les pàgines web. Això perquè és interessant, si fem un recorregut per interstícia de la pàgina, de Delicios, d'acord? Nosaltres podem dir, bueno, entro a la pàgina web i ara vull mirar quines són les pàgines més populars. O sigui, això no ens interessa, perquè tenen coses que, bueno, que no ens interessa. Si podem continuar el recorregut, a la portada People, doncs podem trobar algun usuari que coneixem i que volem saber quines pàgines són les que trobem més interessants. D'acord? O, per exemple, una que seria molt útil per nosaltres seria per tags, és a dir, per aquelles paraules que hem fet servir com a descriptors, d'acord? Doncs aquí sí que podrien fer una cerca per matemàtiques, per exemple. Però si us fixeu, és una de les tags com sortien a stack blocks, que surten, la mida de la lletra és proporcional a la quantitat de blocs que estan classificats per aquella paraula. Clar, surt molt design, no? Blog, programi, no són matemàtiques. Education. Així que tu? Ah, molt bé. Ben segur que també tots nosaltres, la majoria, doncs, hem preparat o hem utilitzat alguna presentació en PowerPoint, no? En alguna de les nostres classes. I si res més no, doncs hem estat sovint receptors, no? Som, és el cas d'avui. No? A la xarxa també trobem espai on compartir les presentacions, no? Amb qui es vulgui. Amb qui es vulgui no, doncs, bueno, públicament o només amb qui nosaltres decidim. Slideshare és un espai que ens permet, doncs, penjar les nostres presentacions i també ens permet accedir a presentacions, doncs, que han penjat altres docents, també, doncs, adequadament etiquetades, i això ens permet, doncs, anar a buscar, doncs, les presentacions específiques d'algun tema en concret, no? Concretament de matemàtiques, doncs, en aquest espai en concret hi ha moltíssimes presentacions penjades i algunes d'elles, doncs, de gran qualitat. Aquest en concret, aquest espai, no respecta les transicions, però n'hi ha d'altres, i dia a dia en van sortint d'altres, doncs, que van millorant aquestes prestacions i que fins i tot, doncs, respecten transicions, respecten so i animacions. O sigui que hi ha aquest, us presentem aquest, però segur que n'hi ha molts més, no? I poder n'hi ha més potents. El que passa és que aquest va ser dels primers i és el que ara recull un banc de presentacions, doncs, més gran, no? Però, bueno, la xarxa, bueno, és immensa i és difícil, doncs, d'abarcar-ho tot, no? Aquests dos recursos, doncs, està molt bé tenir-los en compte com a docents, no? Perquè ens, doncs, permet això, doncs, aquelles presentacions fetes pels alumnes o conjuntament amb nosaltres,
doncs, poden posar-se a disposició doncs, per a altres docents o bé per a les famílies. No? Vull dir que ser públic és doncs, un treball doncs, que està realitzat a l'aula. No? I nosaltres doncs, també hem volgut experimentar i també doncs, us hem posat a disposició aquesta presentació que hem preparat doncs, en aquesta xerrada i també doncs, l'hem penjada perquè vosaltres hi pugueu accedir, la pugueu mirar. Hem triat el Slasher, no, les animacions doncs, no les podreu veure, però bueno, si voleu fer una repassada sobre alguna diapositiva, doncs aquí la teniu. L'adreça, no cal que l'apunteu, no us la donem, perquè també la trobareu amb el Delicius, Delicius de l'any matemàtic, que hem obert, i allà doncs, també la trobareu i podreu accedir.